Me l'has tornada a fer, capsa estúpida. Et tancaré aquí i així no em podràs fer més la guitza. Ja està, s'han acabat les teves brometes pesades. No et vull tornar a veure més. És que ni en pintura. No, no! Espera't, t'ho puc explicar! Oh! Ja m'ho podia haver pensat que no seria fàcil desempallegar-se de la capsa de les males jugades. L'única manera de desempallegar-me de tu seria encolomar-te a algun pobre infeliç. Però qui hi ha prou tanoca per... Hola! Ah, vos deveu ser el savi que busco. Sí, segur que sou vos. Qui ets tu? Jo sóc l'humil bruixot Gargamel i he vingut a demanar-vos consell. Oh, gran oracle! Oh, home savi! Oh, pensador de pensaments profuns i... Ves al gra. Què vols, Doncs es tracta d'aquests éssers repulsius i menuts que en diuen barrufets. Ja fa molts anys que m'amarguen la vida. He provat moltíssimes vegades de fer fora del bosc aquests maleïts i fastigosos insectes blaus, però no hi ha manera. Els he fet tota mena de jugades. Tota mena? Doncs... I dius que necessites jugades? Doncs sí. Males jugades? Sí, males jugades. Això mateix. Em sap greu, jo només dono consells. Ah, Però en el teu cas faré una excepció. de debò? Tinc aquí, amic meu, la llegendària, única i autèntica capsa de les males jugades. Mala què? Un objecte tan important costa diners. Doncs jo em sembla que només porto una moneda. Venuda, au, bé, sóc un home molt enfeinat. Una capsa de males jugades i només per una moneda. És massa bo per ser veritat. Oh, arrel. Ara sí que aquests podrits de barrufet ja han begut oli. Oh, estic tan content que podria riure. Fa pudor de cremat. Ai! La meva capsa! Meva! He de recuperar la meva capsa com sigui. Oh, natura indomable, digue'm, per què m'estomaques així? Per què? No és pas la natura qui t'ha estomacat, ulleres! Guaita! És tan bonica, què hi deu haver a dins? Ei, potser és plena de galetes. O de pesos? O de mirall. O de bromes. És tancada. Segur que el gran barrufet la sabrà obrir. Sí, toquem-la ara mateix, el gran barrufet. Potser és una capsa amb sorpresa. No suporto les sorpreses. Sabreu obrir-la, gran barrufet? En sabreu, Paciència, barrufets, paciència. Penseu que aquesta podria ser una de les jugades d'en Gargamel. Hola? Res. No, estimats barrufets, no l'obriu. És massa exposat. Prepararé una solució transparentadora. Perquè puguem veure-hi a través de la capsa sense obrir-la, oi, gran barrufet? Exacte, però primer de tot necessito uns ingredients molt especials que només es troben al cor del bosc. Tornaré demà al matí i, mentrestant, que cap barrufet toqui la capsa. M'ensumo que pot ser molt i molt perillosa. Sí, gran barrufet. Adéu, gran barrufet. Farem bondat, gran barrufet. Ostres, què hi deu haver a dins, Què hi deu haver? Potser hi ha un vestit? Potser hi ha una gran sorpresa. No oblideu el que ha dit fa un moment el gran barrufet. Val més curar-se en salut.
La curiositat és una mala consellera. Ja sabeu el que passa quan s'obre la capsa dels trons o la capsa de Pandora. I el més important de tot és que si la toqueu, us xerraré. No puc parar de pensar què hi deu haver dins de la capsa. Potser si conto pastissos m'adormiré. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 22, 23, 24, 25... 209, 210 o capsa barrufadora 211? 565, 566... Ostres, només que pogués obrir aquests llibres. He de saber què hi ha a la capsa. Fet i fet, jo sóc l'ajudant del gran Barrufet. Em podeu explicar què hi feu aquí, tots vosaltres? Doncs, el mateix que tu, Barrufet de les ulleres. Que jo? Com que jo sóc l'ajudant del gran Barrufet, doncs obriré la capsa jo. Ni pensar-hi, ulleres. L'obriré jo, que sóc el més fort. Barrufet forçut, si fossis un senyor em deixaries obrir la capsa a mi. Barrufeta, si tinguessis la meva gana, me la deixaries obrir a mi. No, jo. Prou! Escolteu, per què no l'obrim entre tots, eh? Sí! Vols guerra, Vinga, barrufets, fem força tots alhora! 1, 2, 3, mira! Mireu, barrufets, és oberta, és oberta! És buida! No suporto la buidor! Ho sabia. Ja m'ho pensava. Ja ho veureu quan el gran Barrufet vegi que heu desobeït les seves ordres. Espero que això us serveixi d'escarment. Si m'haguéssiu escoltat, ara no estaríeu amb el dogal al coll. Però, no! Us havíeu de rendir als vostres impulsos infantils. Tant me fa ja el vestit nou, tant més! Sembla la veu de la barrufeta! Ei, què? Ei, para! Em fas pessigolles! Para, prou! Barrufet bromista! M'ho havia d'haver imaginat. Espera't, barrufeta! No he sigut jo! T'ho puc explicar! Em penso! Espera't, barrufeta! Espera't! Ui, mira'l, el barruf espavilat. Jo no he fet res. Qui ha sigut? Molt graciós, barrufet presumit. A veure si ara rius tant. Això ja passa de mi de té, això i això i això! Què? És la guerra! Què és tot aquest rebombori? Ai! Sí, doncs ara veuràs! Em penso que la capsa ha de ser per aquí a prop, Arrel. Què és això? Sento barrufets. Veig barrufets. En Gargamel! Segueix-lo, Arrel, segueix-lo. Auxili! En Gargamel! En Gargamel! En Gargamel! Eureka! He trobat el seu poble. Això és bufar i fer ampolles. Gairebé em sento culpable. Gairebé. Mira, Arrel, són de diferents gustos. La meva preciosa capsa. Però on són les males jugades? Ai! Ara ja us tinc a tots! N'ha passat una de grossa. Hola? Ha desaparegut tothom. I la capsa també. En Gargamel. Així que tot ha sigut cosa seva. Només espero que no sigui massa tard. Aquesta nit, Arrel, farem un sopar de luxe amb estofat de la barrufua. Arrel, no s'hi juga amb el menjar. Gràcies a Déu, he arribat a temps. Primer un bon foquet i després els posaré a fer xup-xup.
Amb aquests ingredients espero convertir l'estofat d'en Gargamel en una solució per fer-se invisible. Quan us faci el senyal, estigueu preparats per marxar. Ostres, ens estem tornant invisibles! Ja està. Perfecte. I ara anem per l'ingredient principal. Han desaparegut, però no pot ser. Però si fa un moment eren aquí. Ara! Correu! El nas m'ha desaparegut. Era un nas tan bonic i ara ha desaparegut. No us puc veure, però sé perfectament que sou per aquí i no us escapareu. Oh, no! Ei, espera't. T'ho puc explicar. No pretenia ficar-te en aquesta capsa. De cap manera. Ha sigut sense voler. Em creus, oi? Espero que us hagi servit d'escarment. I tant que sí, gran Barrufet! Molt bé. I aquesta vegada em sembla que en Gargamel també ha quedat ben escarmentat. Perdona. Prou de mala jugada, s'ho prometo. Sisplau, no ho tornaré a fer. Sisplau, auxili. No, sisplau.